seu treball de recerca per terres empordaneses, Joan Amades vol esbrinar algunes coses relacionades amb el càncer. Per això entra a l'Hospital Comarcal de Palamós per entrevistar-se amb la Teresa Aliu Bou, que és la supervisora de l'Hospital de Dia Mèdic i està en l'espai del centre dedicat primordialment als tractaments oncològics. Joan Amades l'ha triada perquè, des de l'Onco Amades, li volem fer un reconeixement no només per la seva tasca professional i de l'equip que encapçala, sinó per la seva vessant humana, solidària i de voluntariat. Senyora Oliu, primer de tot vull felicitar-la per la seva feina ben feta que des de fa 30 anys està portant a terme i també perquè ha pogut i pot exercir de manera professional però partint de la seva vocació. És així? Sí, bé, realment la feina que faig és perquè és molt vocacional. Si bé al principi potser era una cosa més llunyana o que no estava dintre dels meus plans, doncs a poc a poc m'he anat afiançant en aquesta feina, no? I ara ja fa 30 anys i realment possiblement no sabria buscar una altra feina que m'agradés tant com aquesta. Quan vostè va començar a fer d'infermera, la paraula càncer era un tabú. En aquell llavors es parlava d'un mal dolent, però tot ha evolucionat i sortosament la gent està més informada i preparada per a aquest tipus de situacions. En tot, i per més informació i preparació que puguem tenir les persones, quan se'ns diagnostica una malaltia oncològica, les pors continuen existint. Bé, és cert que fa 30 anys enrere doncs, la paraula càncer era una paraula molt poc dita, no? Com molt bé dius, la gent utilitzava un mal dolent, un bulto, no? Una infecció, aquest tipus de coses, no? L'evolució de la pròpia malaltia i de la medicació doncs, ha fet que la gent en si a poc a poc vagi volent saber més. No? Avui en dia es pot quasi contemplar com una malaltia crònica i això doncs, per nosaltres és bo, però no deixa de que hi ha un percentatge alt de gent que encara el seu pronòstic o la seva evolució pot ser dolenta i la preocupació hi és. És bo que un malalt o familiar recorri internet per buscar més informació o creu que sempre és millor preguntar al metge, oncòleg o al professional més proper, com per exemple ara vostè? I d'altra banda, potser en tenir informació a través de Google facilita al pacient que aquest pugui fer preguntes més concretes en el seu metge? Bé, és una pregunta una miqueta complicada. Si bé és cert que avui en dia la informació està a l'abast de tothom i que moltes vegades ens facilita la feina, perquè no el pacient ja sap una miqueta exactament de què estem parlant, d'altra banda també és perillós, perquè a vegades la informació s'ha de saber exactament on la busques, no? No tothom, aquestes planes tan generals, poden personalitzar, no? Poden tenir en compte aquell pacient en concret, no? Llavors sí que de manera general està bé tenir una primera visió del que hi ha, però, sens dubte, has d'estar molt ben assessorat, informat pel teu metge, pel teu equip que tens, perquè és el que realment coneix quin és l'abast de la teva malaltia. A l'Hospital de Palamós, els oncòlegs que atenen els pacients són els mateixos que formen part de l'unitat oncològica del Trueta. Però com és que en ocasions a un malalt se'l deriva a Girona? Bé, com molt bé dius, el Pla Oncològic de Catalunya preveu que tots els pacients siguin atesos amb les mateixes garanties, però el que és evident és que no tots els hospitals tenim els mateixos mitjans, no? Ni els mateixos recursos per poder donar cabuda a això. Llavors ja en el pla director està definit quines patologies i quins tipus de pacients, quins tipus de tractaments han de ser assumits doncs, per un hospital o per l'altre. Bàsicament doncs, per el tipus de tractament en si que requereix i de les complicacions que hi poden haver-hi. Vostè és la supervisora de l'Hospital de Dia Mèdic i està en l'espai del centre dedicat primordialment a tractaments oncològics. M'ho pot ampliar una mica, això? Sí, a l'Hospital de Palamós al principi teníem una unitat, que era l'Hospital de Dia, i aquí fèiem tant de tractaments mèdics com de tractaments quirúrgics. No? Però ja fa 7 anys que es va decidir, doncs, per l'increment d'activitat que hi havia, separar els dos espais. No? Llavors nosaltres, ara, bàsicament, l'Hospital de Dia Mèdic, estem
assumint una activitat que el 80% podem dir que són tractaments oncològics i un altre 20% són altres tipus de tractaments, com poden ser de malalties reumàtiques, de malalties digestives, algunes proves de pediatria, exploracions de cardiologia, no? Que no requereixen que el pacient estigui ingressat. Però sí que, repeteixo, el 80% de la nostra activitat consisteix doncs, en fer les analítiques als pacients que tenen tractament, després a administrar doncs, aquest tipus de tractament. Es pot dir, doncs, que entre el 70 i 80% de la seva feina és de caire oncològic. Costa no emportar-se allò que se'n diu la feina a casa, després d'un dia a dia que deu ser prou difícil emocionalment en trobar-se, potser en ocasions, persones conegudes que passen per la sala de quimioteràpia, per exemple. Sí, realment no és una feina fàcil, però sempre diem que nosaltres com a professionals hem de tenir l'habilitat de poder empatitzar amb el pacient quan està aquí, però també hem de tenir en compte que són persones i que, sens dubte, si ens emportem cada dia tots els malalts a casa, emocionalment no som prou forts, no? Llavors hem d'aprendre, ens hem de formar per poder doncs, desenvolupar aquestes habilitats i quan estem a dintre de la feina ser al màxim d'empàtics i receptius envers aquell pacient, però després intentar doncs, anar a casa tranquil·lament. Sempre hi ha el cas, sempre hi ha aquell cas que per molt que tu vulguis, per molt que tu t'esforcis, sens dubte te l'emportes a casa. Nosaltres tenim una miqueta la premissa dintre del servei que quan una persona sabem que ens pot afectar més, doncs perquè és una coneguda o perquè és un company inclús de feina, intentar no sempre agafar-lo a la mateixa persona o inclús no, anar a deixar-lo doncs, per l'altra persona que no és coneguda. No? Com és aquesta sala? I com és aquest dia a dia? I quantes persones són les que tenen els pacients? I quin perfil han de tenir les infermeres que hi treballen? Bé, són tres preguntes. El primer, la sala, és un espai que tenim aquí a l'antic geriàtric, per a la gent que fa anys que coneix el centre, i tenim 11 espais. És a dir, nosaltres podem atendre a 11 persones a la vegada, de les quals doncs, 8 han d'estar sentades en uns sillons que són abatibles i que es poden mínimament ser confortables, i tenim 3 sales o 3 boxos, que en diem nosaltres, amb lliteres, per gent doncs, que el tractament ha de ser doncs, més llarg, o que bàsicament doncs, que el seu estat general així ho requereix. No? El nostre dia a dia és que comencem a les 8 del matí, treballem fins a les 5 de la tarda, de dilluns a divendres, val? I bàsicament tenim distribuït com 3 franges horàries. La primera, sobretot, és els anàlisis, és a dir, ve molta gent a fer les analítiques per veure realment com estan de defenses, no? Que els diem nosaltres per veure si després podem fer el tractament. Després, normalment, de 11 a 1 és quan hi ha el màxim volum de pacients fent el tractament i després, doncs, de 1 o 2 fins a les 3, les 4, a vegades són les 5 de la tarda, és on ja fem altres tipus de tractament més senzillets o que requereixen menys controls. No? Referent al professional que tenim aquí dintre, nosaltres tenim habitualment 2 infermeres, que són infermeres de la casa amb molta experiència a nivell doncs, d'anys treballant pels diferents serveis, i una miqueta el perfil que demanem en aquesta gent és el que dèiem abans, no? Hem de ser professionalment prou receptius, prou empàtics, prou delicats amb aquella persona, amb aquell pacient que tenim a davant, que està passant un procés prou complicat, però al mateix temps ser capaços de mantenir una miqueta aquesta distància. No? Hem de poder entendre, hem de poder escoltar, hem de poder respondre, però al mateix temps personalment intentar protegir-nos, no? Emocionalment del que hi ha. No? Tècnicament no és un servei complicat, és un servei on els mitjans tècnics avui en dia t'ho fan fàcil, no? Hi ha tot un sistema d'aparatatge que no requereix tampoc molta expertesa, més coneixement i sí que a poc el dia anar fent, i on realment ara possiblement tenim un camp més pioner és amb tot el que fa referència als catèters, no? A les vies per on s'administra la medicació. M'han explicat que vostè, a més d'exercir professionalment com a infermera,
És una persona sensibilitzada i solidària que sovint se la pot veure com a voluntària en diferents actes i activitats relacionades en la major part dels casos en el que es lluita contra el càncer. Bé, possiblement moltes menys vegades de les que un voldria, perquè evidentment hem de compaginar les activitats que succeeixen a casa, no?, i totes aquestes coses. Però sí que és veritat que qui coneix a la Lluïsa Ferrer, pues, ho sap, que és una persona molt persuasiva, i si bé el doctor Brunet en el seu moment li va demanar, doncs, que busqués una infermera que pogués ajudar-la a descentralitzar una miqueta, no?, l'atenció oncològica, perquè sempre es treballava molt en l'àmbit de Girona, doncs em va proposar, pues, ajudar-los i donar la meva visió des de l'Hospital de Palamós, no?, des del CIBE, de l'entitat que la que jo treballo, no? I poquet a poquet, doncs, és una miqueta com una taca d'oli, no? T'hi vas impregnant, t'hi vas impregnant i cada vegada t'hi vas implicant més, no? Vostè coneix la feina de la Fundació Oncolliga de Girona. Els ajuda a vostès poder comptar amb entitats com l'Oncolliga, que donen suport als pacients oncològics? Sens dubte, sens dubte. Disposar de l'Oncolliga i altres associacions que puguin ajudar el pacient oncològic és fonamental. Nosaltres, bàsicament, som partíceps, no?, intentem ajudar amb tots els projectes que desenvolupen, tant des del banc de perruques, doncs com les xerrades que es fan, no?, des de l'associació en el càncer de mama, no?, estem planificant també altres tipus de patologies, com pot ser el càncer de colon, el tema de la gimnàsia, el tema dels vídeos, el tema inclús de facilitar els coixins a les pacients recient operades, no?, és fonamental, és bàsic, i sens dubte nosaltres, com a professionals que el dia a dia tractem amb aquests pacients, els hem d'informar, no? Els hem d'informar que tenen aquest servei, que poden adreçar-se a l'Oncolliga, que poden disposar de l'assessorament tant psicològic com des dels tallers de maquillatge que fan, no? Així mateix, no ens hem d'oblidar tota la tasca que està fent el psicooncòleg, el fisioterapeuta, tot el tema dels drenatges limfàtics, no?, i tota la gran vessant que tenim relacionada amb el tema de prevenció de la salut, no? El programa No et fumis la salut, per exemple, no?, que és una tasca molt important d'adreçada als joves per poder fer tota la prevenció. Esperançada que d'aquí ben poc el càncer es pugui curar? O si més no, tal com va llegir el metge cirurgià Joan Figueres, que deia, malgrat que no els podem curar tots, sí que en retardarem el creixement, modificarem genèticament les cèl·lules o fabricarem anticossos contra els receptors de les cèl·lules canceroses. Els pacients podran continuar vivint amb una bona qualitat de vida. Com ho veu vostè? Bé, és el nostre desig, és l'esperança tant dels professionals que avui en dia ens dediquem a això com dels propis malalts. Els avanços, com vostè molt bé diu, el doctor Figueres ho ha explicat millor que ho podria fer jo, els avanços van endavant, però sí que hem de dedicar-hi esforços, recursos i per poder, si més no, aconseguir que tinguem una malaltia crònica, no?, com va ser en el seu moment el SIDA, no?, aquella epidèmia que va sorgir en el seu moment i que avui en dia són pacients que poden sobreviure moltíssims anys amb una molt bona qualitat de vida i una medicació. Sí que nosaltres estem avançant moltíssim, hi ha molts pacients que les quimioteràpies han començat a ser subcutànies, malalts que venen només a fer una punxada, que seria una cosa que semblaria molt simple, i que abans estàvem parlant de 3 i 4 hores, no?, i que això està avançant. Prou ràpidament com voldrien els pacients? Segurament que no, però bé, el futur no sabem què ens depararà, què més que voldríem nosaltres, no? Doncs moltes gràcies per atendre'm i l'espero el proper 12 de novembre en el Teatre Municipal de Palafrugell. Moltes gràcies a vosaltres.